Hola, sóc el Jordi Rossell, l'actual director de la cova de les Teixoneres de Moià. És un jaciment del Paleolític mig, és a dir, relacionat amb el món dels neandertals, que va ser ocupat per aquesta espècie humana des de fa 200.000 anys fins més o menys fa uns 35.000 anys, el moment en què va desaparèixer. La cova conté bàsicament un important registre de carnívors, ossos de les cavernes i hienes que utilitzaven de manera estacional la cavitat per dormir, per hivernar, en el cas dels ossos, o per tenir a les seves cries en el cas de les hienes. De tant en tant, però, aquesta dinàmica natural era interrompuda per la presència de grups de neandertals que arribaven en el seu trànsit pel territori. Ja sabeu que eren nòmades i que caçaven animals per allà al voltant i els portaven i utilitzaven la cova com a refugi. El descobriment més important que han fet ha estat una col·lecció de dents humanes, entre elles les de dos nens, un d'uns 4 anys d'edat, un altre encara no arribava als 7 anys d'edat, i les d'un ancià. Les dents de llet impliquen que els individus o el cos dels individus ha d'estar a prop de la cova. És a dir, tenen l'arrel completa i en el moment en què nosaltres canviem les dents, generalment tota l'arrel és absorbida. I en aquest cas concret, el que a nosaltres ens ha sorprès més és precisament que aquestes dents van ser arrencades de les seves mandíbules i maxil·lars, respectivament. La cova de les Teixoneres es caracteritza per uns grups humans que tenen una alta mobilitat pel territori, pel que avui en dia coneixem com la comarca del Moianès. Una de les característiques principals de les eines que hem trobat en aquests conjunts són unes morfologies triangulars elaborades amb una tècnica molt complexa que s'anomena l'Evalois i que s'han interpretat com les puntes de les llances que duien aquests grups humans en les seves partides de cacera. Moltes d'aquestes puntes estan trencades per la seva part distal i això s'ha interpretat també com el resultat dels impactes que exercien aquestes puntes contra els ossos dels animals en el moment de ser clavades.
Ja tinc aquí marcades les zones per on vull obrir. Ara farem una mordassa de corda per a intentar que a l'esberlar la fusta no se'n vagi massa cap a baix, sinó que es quedi on volem obrir, aquí. Així. Ja ho tenim. Ara agafo un tasconet fet en un os, valdria inclús la mateixa escla que estava fent servir. A veure, sí, anem a fer-lo amb això. Doncs... Ara revisem que s'està obrint i que va bé, sí que va bé, va perfecte. Així que acabem d'obrir amb molta suavitat, Aquí va una mica alta encara, així que preparo una fulla fineta de les que hem tret abans. I acabo de repassar aquesta part aquí. I ara simplement l'obrirem del tot. És important comprovar que la peça que es trenca és la de dalt. Aquí està. Perfecte. Com veieu, l'espècie vegetal que he seleccionat, que no té cap criteri arqueològic, és a dir, no està basada en cap cas arqueològic, que com comprendreu, en el cas dels neandertals són molt escassos, només es coneixen les llances de Schöningen, de 450.000 anys, que estan fabricades a mavet, però amb una tècnica completament diferent. I aquí veieu com ha quedat la llengüeta. Perfecte. I ara aquí, després, posarem la punta aquí i l'encolarem per a biselar bé la part que ha de penetrar en l'animal. El que farem serà gratar amb una pedra sorrenca, molt rasposa, preparat per a emmanegar la nostra punta de llança, la nostra punta a l'Evalois. I ara, aprofitant la mossa que hem fet, recolzarem la peça. Per acabar, té que ajustar fins al final. Ja ho tenim. Ara posarem la punta. Així. Un revés per aquí. Aquí la tenim. Val. Ara utilitzarem la cera. Això és un pegamento. Els neandertals ja dominaven diferents tècniques de pegamento, principalment la del quitrà i la de la resina de bedoll. Jo aquí he fet una barreja amb resina de pi, cera
i carbó picat i un tipus de terra molt fineta. Ara posem aquí una mica de pegamento, que no és que tingui la funció estricta d'aguantar la peça, sinó que té la funció d'acoixinar-la molt bé. Aquí està. Aquí. Vigilar que estigui ben centrada. Ja està. I ara ja li posarem una mica per aquí dins, per a biselar la penetració del projectil, del futur projectil. Així. Una mica més per aquí. I ja està. Molt ben acoixinada, i ara després deixarem que sequi una estona, 5 minuts, una cosa així, i després ja passarem a cordar-la amb budell. Utilitzarem intestí. Aquí. Trossos de budell. L'ús de budells és magnífic perquè el budell té una característica, i és que de quan està humit a quan està sec redueix moltíssim el seu volum, i per tant ara anirem cordant. Per acordar amb l'intestí no fa falta fer cap nus inicial, sinó simplement tenir-lo una estona i a partir d'ahí anar pegant voltes ja, així. Molt bé. A partir d'aquí, cap a baix. Així. Ara podem fer aquí una mica de X. I simplement, quan se'ns acaba el fragment d'intestí, el que fem és posar-lo pegat a sobre. El que també utilitzaven, molt semblant a aquest material, eren els tendons. Ara farem la X per aquí darrere. Així. Simplement fem una X i creuem. Quan tot això s'eixugarà, s'assecarà, se contraurà moltíssim, quedarà super ben lligada. I ara continuem fent simplement fins que se'ns acabe el budell. Punta l'avaluant manegada. Bé, doncs, ja tenim la llança Neandertal acabada, amb la punta manegada, amb budell. Ha quedat molt ferma, molt resistent, i la llança en total mesura 2 metres.